Hem presentat aquesta candidatura aquí al Turó de la Seu Vella no per casualitat. Això ho hem fet perquè amb aquesta candidatura volem recolzar una altra candidatura, que és la candidatura de la Seu Vella com Patrimoni de la Humanitat ante la UNESCO. Crec que ja és hora de ficar fil a l'agulla. Nosaltres al 2009 ja vam presentar en aquest sentit una proposta a l'Ajuntament que va ser recolzada per unanimitat, però volem passar de les paraules als fets. I un fet és que nosaltres avui, entre tots els llocs que hi ha a Lleida, hem elegit aquest per presentar la nostra candidatura. I aquí m'agradaria parlar de la necessitat de dignificar el casc antic, perquè el casc antic és la porta d'entrada a aquest turó. I com ja sabeu, perquè ja ho hem dit diverses vegades, ho hem denunciat, al casc antic hi ha problemes de dos tipus. Uns problemes de convivència, al qual cosa nosaltres el que volem és que acabi tot això de que sigui un gueto. No volem que el centre històric sigui un gueto perquè precisament és la porta que atraurà el turisme cap al turó. No volem que hi hagi pisos pastera, per a qual cosa nosaltres demanem que es facin les inspeccions pertinents per evitar els pisos pastera i a més reivindiquem la figura del guàrdia de barri. Això per un costat, tot el que seria civisme, però per un altre costat també creiem que estèticament el centre històric s'ha de canviar, s'ha de canviar i això ho faríem també fent inspeccions als edificis i els edificis que no estiguessin en condicions tindrien que ser enderrocats i els que estiguessin mitjanament bé tindrien que ser rehabilitats. A més, també volem que qualsevol edifici que es faci al casc antic guardi una consonància amb el que és el casc antic, és a dir, que respectem el casc antic en totes les seves vessants.